Ai... Hòstia. Té, el guardo per la clientela VIP, però tractant-se d'un cas d'emergència faré un acte d'altruisme, va? S'ha de riure? No, però no me'l gastis tot, que no en tinc més. Hòstia, quin mal que em fot això, collons. Hòstia, noi. Sí, què? Com ha anat? No em diràs que això t'ha vingut de nou, clar. Al tanto, que si et cau una gota de sang al diari te la tallo, Collons té el teu diari de merda, confita-te'l. Què collons diari de merda? Home, tenint en compte com està avui en dia la premsa escrita, això és una relíquia. Això d'aquí uns anys serà una fortuna, els guardo tots, ja. Mira, tu estàs molt de conya avui, però jo, com pots veure, no estic per gaire mariconades, Sí, és veritat. Avui m'he llevat amb el peu dret. Sí, això és que t'has vist el cul. O potser és que vas anar al Lorito Verde a netejar l'escopeta, Tens en nota? La mala hòstia que et gastes normalment. Què, qui t'ho va fer? La Càntaros o què? Completo? Treballa bé, I neta. Neta. Ara. Neta. Bueno, què, Subiria, m'explicaràs què t'ha passat o també ho hauré de llegir a la premsa escrita? Sí, què vols, que te'n faci un informe oficial? No, home, no, i tampoc no vull pas que em facis una roda de premsa, però collons has d'entendre que els que vivim a darrere el taulell bé necessiten xafarderies per no fer la fotosíntesi. Em diràs que t'has tornat vegetarià? Ja, digues la veritat, què? Ja li havies col·locat algun rave o algun actiu tòxic? Aquí. Collons aquí. El que t'ha arreglat el dia... Va, digue'm la veritat, Ho feu expressament, no? El què? Collons, això de fer-ho tan complicat, ja m'ho imagino. Clar, com que el client no vol quedar com un ruc i no es llegeixen la lletra petita, diuen, bueno, va, vinga, va, tu mateix. Esclar, ja l'has cardat. Deixar-li els calés amb un banquer és com posar covar els pollets a la guilla. Escolta'm una cosa, els productes financers els dissenyen els cracs dels serveis centrals. Nosaltres ens limitem a intentar complir amb els objectius de venda. I tant. I per tal de complir amb els objectius de venda sou capaços d'enredar a la vostra pròpia mare. Jo no he enredat ningú, Conscients. I tant! Home, és que jo no ho sabia, és que a mi no m'ho havien explicat, jo no sabia que... Escolta'm, collons, hòstia, tota la vida hem vist que els bancs guanyen calés a cabassos, o no? Tu podies pensar, tu, que tindríem aquest merder ara, oi que no? Els collons, calla, hòstia. Estalvia't els teus consells de frega taulers, fota'm un cafè, collons. Així doncs, qui ha estat? Un desahuciat que no podia pagar la hipoteca? Un client de tota la vida. Té, 2 euros. Sembla que em buscaré un altre bar, I així és què, Subiria? Preferents, no? Pla de pensions. Hòstia, pla de pensions sí que passen baixos. Hòstia, és que fot fàstic. Estic per fotre el camp d'aquí, Ah, sí? I on t'aniràs? El Pallars, a fer vida de bohèmia, ja tinc la dona mig convençuda. I per què el Pallars? Quan diu que és tan barat viure allà, s'ha posat de moda, tots aquests que van d'alternatiu se n'hi van. Lloguen una caseta per 4 duros, amb un hortet i 4 gallines, i tot que tenim pel sac els clients, els plans de venda i la mare que els ha parit. Hòstia, molt bucòlic. Només una pregunta. Escolta'm, qui llaurarà l'hort? Qui traurà la gallinassa? Qui fangarà? Tu? I quan arribi l'hivern i et quedis sense calefacció i sense aigua calenta, qui serà el valent que anirà a tallar llenya sota la neu? Deixa't estar, hòstia, no sé, quan t'ho explica em sembla autèntic, no sé, jo vull provar-ho. Hòstia, colla d'hipòcrites. Bueno, què? M'explicaràs això que t'ha passat a l'ull o què? T'esperaven a fora. Venia cap aquí a esmorzar i anava parlant pel mòbil i de cop m'ha atacat pel darrere. Quins pebrots. A més a traïció, com el Cèsar. Sí, es veu que se li cremen, tu, mira, com si fos cosa meva que se li cremen. Se li cremen? Però que se li cremen els bitllets? Oh, les torrades, que fa una torradora, Una torradora? Hòstia, vols dir que amb això del cop de cap aquest no t'ha desestabilitzat la neurona? Potser un tac no estaria de més, No un tap. No, un tac, amb C. No un tap amb P, per tapar-te la boca. Company, quin mal aire, a poc a poc. No, em sap greu, però és que, mira, al final he perdut els papers, l'he engegat a la merda, m'emprenya perdre els papers, m'emprenya molt,
Aviam, Subiria, a qui has engegat? Hòstia, la vella! A la ve... Sí. Pots dir que això de l'ull t'ho ha fet una vella? No, era una senyora quedat, però collons, el paraigües que duia era de competició, La revolució de la tercera edat. Això era una pel·li que va fer l'Ozores, no? Em fotia fotre l'ull en l'aire, Collons. Bueno, collons. I què? Borni? Però, hòstia, el Pallars, nen, i cobrat de l'Estat? Sí, què vols dir, que m'haurien donat la invalidesa? Collons i tant, ja pots pujar-hi de peus. Ja pots comptar una invalidesa parcial, no sé què és per això. Què vols dir, parcial? Collons, fora un ull? Hòstia, què, te l'hauran de donar sencera si et treuen un ou? O tots dos? Mira, mitja visió, mitja invalidesa, va així, això. Collons, doncs jo no ho tenia pas entès així, la Filo, la meva tieta, hòstia, només que ha tingut que gemecs i cuento i bé que ha cobrat tota la vida. La teva tieta ja quan era aquí darrere el taulell que hauria convençut un mort que s'aixequés del sot, collons. Hòstia, és veritat. Hòstia, la Filo, amb això tens raó. La llengua que tenia la tia, la tieta. Hòstia, perdona, Subiria, deixa'm despejar l'incògnita. I aquí, què collons hi té a veure la torradora? Ara, era una torradora que li havíem regalat per una aportació extraordinària al pla de pensions. Hòstia, ara sí que ho entenc, que vulguis cardar el camp al Pallars. Hòstia, amb la que està caient, amb les preferents, els deutes submergits. Subordinat. Això, el subordinat. Hòstia, i a tu van i et fan un atemptat terrorista amb una torradora. Però no és una torradora qualsevol, que és gamma alta, no regalem qualsevol cosa a nosaltres, Escolta, vols que et recordi que encara tinc penjat al garatge una mountain bike en la qual estic esperant que em porteu els pedals? Però això va ser que ara ja ens hem fusionat, ara som un banc. Un banc. Vosaltres no arribeu ni a tamboret. Hòstia. Què? Tio, ets any de reflexes, Ai, sí, mira qui parla, la ment que treballa a la velocitat dels neutrins. Bueno, i així què? Quan marxes cap al Pallars? Em sembla que el que aniré és la CPI, no? Sí, em fot molt zup-zup. Tu creus que això es consideraria un accident laboral? Collons, home, això no hi ha qui t'ho quiti. I tant. Escolta, Nancy, Què? no et deu pas convenir una vaixella de porcellana? La mare que... Esteve amb una aportació de 5.000 euros a 3 anys. Que el va parir. Ara sí que ho veig que estàs ben acabat. És que encara no he cobert els objectius del mes, tu, mira. Va. Ves. I una coberteria, 72 peces. Inoxidable del boig. Ves. Amb garantia de 10 anys. Ves, que encara prendrem mal. Que els va parir. Tira. Res, adéu. Siau. Ara que els va parir, banquers, polítics, policia... Hòstia, només de sentir-los m'agafo una set. Saps? És que si els deixes parlar gaire, això a Europa se'n diu el síndrome de Copenhagen. Llegeix, hòstia, llegeix, que se t'ha d'explicar tot. Ai, la càntaros.